El primer vaig anar a un puesto que en deien escola de caganers. On era? Sí, pels més petits. Sí, però abans en deien, mira aquella senyora, hi ha l'escola de caganers. Bé, en deien. Llavors era una senyora gran i tenia tres o quatre criatures i bueno, que tot quedava... I com que tenien botiga, doncs jo anava aquí. I en deien escola de caganers abans. Jo vaig anar, en deien el comú, al capdavall d'aquest carrer. Com en deien, diu? En deien el comú. El comú? Sí. I hi havia Doña Anita per... per d'això. Era la professora de Doña Anita. I que el seu marit també era mestre, i aquell feia de mestre aquí al carrer Llobateres. Però jo sempre havia anat a l'escola evangèlica. Home, sí que era un colla, sempre havíem sortit uns 80 de nanos, entre nois i noies. Sí. Tota la banda, diguéssim, del casino, ai, de... Sí, bueno, no de la càmera. Tots anaven aquí a l'evangèlica. A l'escola de 5 anys ja vaig anar a l'escola Ribes. Amb una bata blanca. Una bata blanca. Una bateta blanca amb les lletres Escola Ribes a la butxaca. Vaig fer la comunió als 9 anys i anàvem a un col·legi que era la cantonada d'allà a casa meva amunt, diguéssim al carrer de Llobateres amunt, hi havia una professora, però no aprenia res. I el meu pare, jo volia anar a l'escola Ribes. L'escola Ribes estava tot ple, que a mi m'agradava molt aquell col·legi, perquè hi havia uns jardins i estava la mare de Mago. Estava ple. I no prenia res. I llavors la meva tieta, la seva germana, va dir, s'han colgat, hi ha un pensionat, allà prendrà la nena i es posarà. Allà vaig aprendre molt. Allà vaig 9 anys i vaig estudiar allà. Ai, jugàvem al carrer. Aquí al carrer, que era de terra. Ens jugàvem. I recorda més o menys quins jocs jugaven? Mira, com que hi havia bastant xicots, jugàvem més aviat en coses de xicots que de noies. Mira, jugava molt a casa perquè hi havia aquests dos patis tan grans i a través de la casa anàvem d'un pati a l'altre. I el meu pare, pel mosaic, necessitava molta sorra, que la duien a camions, la sorra, i fèiem unes piles en el pati de sorra, com de paret a paret, i així. I esclar, amb la sorra les criatures juguen molt bé i jugàvem molt allà a la sorra. Venien els paperinetes, la Sebastiana i altres. Al cine que va. Bueno, i anaves amb la meva mare. Bueno, però això ja els últims anys, però quan era petita no. Mira, la mama el diumenge em donava 10 cèntims i anava a comprar a l'estiu una tallada de síndria. I me la menjava amb un gust, o bé un carmelo, dos carmelos, ja estava, i passava això jugant. Quan va venir la República jo no me'n recordo de gran cosa. Només deien del Macià, però vols que t'ho digui? Jo no hi donava importància llavors. I jo recordo tot un grup amb banderes així fetes de la manera que van poder, pel carrer, cridant, cantant la Marsellesa. Només hi havia un cine, i llavors un cine en el casal, però anaven més aviat els crios. El cinema, hi havia el cinema Gaumont, que era aquí en el casino espanyol, hi havia el Gaumont. Sí. Es deia Gaumont. Sí. Oi que és un medalló, el cinema Gaumont? Sí. I llavors, era a la càmera, al cinema Gaumont. A on està? No, jo encara vaig aconseguir cine mut. I llavors, una vegada diu, ara fan un cine que, bueno, i van fer Ben-Hur. I llavors, bueno, van fer una mica de com diré jo, perquè abans tocaven el piano, el meu germà havia tocat el piano. Per acompanyar la pel·lícula. Per acompanyar la pel·lícula, sí. Però llavors van fer això de Ben-Hur i ho van fer com una mica així, com ara fan, diguéssim, oi?
Més aviat era bastant estudiosa i sempre m'ha agradat llegir, molt joveneta ja llegia. I quan vaig sortir d'escola vaig anar a una acadèmia a fer comerç, perquè, no sé, podia fer una carrera, la mestra va dir... Jo al Centre Republicà, jo no vaig anar... Llavors anàvem a ballar. Jo no vaig anar a ballar fins que ja era bastant gran. Ai, anar a ballar, o no? Sí, vaig anar a ballar, sí. A on anava a ballar? En el Centre Republicà. Ah, sí? Sí, perquè a l'edat d'anar a ballar, aquí en el, on és ara el casino, que en deien la Càmera Agrícola, sí. Doncs encara no és això, vaig anar a ballar allà. Amb... Era un jardí, tot, diguéssim, tot el cara és una pista, oi? Sí. I una mica més enllà, tot era un jardí. Amb enredaderes i d'allò. I llavors hi havia una sala gran. Mm. I prou, i un mirall gros amb un costat, i un mirall gros, que la gent ballava allà i es veia. Jo anava al Casal Popular. Al Casal Popular? Sí, sí, sempre. O sigui, a veure els pastorets i coses maques que feien, que m'agradava. Hi havia aquest el Borràs, que tocava el piano, i també... Bé, això ja era més grandeta, ja. M'agradava anar al Casal. Amb l'orquestra. Una orquestira, que deien. Ja. I llavors, vostè quan anava a ballar, hi anava amb les amigues, o també hi havia pares i mares? Com anava tot, això? Tot, hi havia tot. La gent anava amb la mare i el pare, i sí. I vaig anar a Cal Jorba a treballar. Tenia 14 anys complerts, ja, i encara no treballava. A netejar vàters, a escombrar i a fer el que manaven i a buscar aigua per beure i cosetes, oi? Llavors, esclar, ja vaig sortir de l'escola, vaig estar 2 anys, que mira, no feia res, i llavors la meva mare va dir, mira, potser que vingui, l'ensenyaré de teixir i a veure si pot guanyar alguna cosa. Llavors vaig anar aquí, a la fàbrica aquesta, al Pic Aguilera, em van posar d'ajudanta. I vaig anar a més de 2 anys a Barcelona, que tot plegat, no feia res de... Bé, a mi em va semblar perquè anava a treballar a Barcelona, que feia una feina més important, però... Era una feina que no calia que hagués estudiat res més sortint de col·legi, perquè, esclar, no redactava les cartes jo, ni feia també un treballet. El 18 de juliol va ser un dissabte i érem a vendre a Terrassa. No sé, jo sí que la meva mare va anar a Barcelona amb el meu germà i jo vaig quedar aquí. I llavors van trobar un senyor i els hi va dir que es havien alçat a Melilla. I llavors ja... Llavors hi va haver molts odis, molts... Bueno, la gent tenia un odi i mira, hi havia morts. I... Estava trabajando, como te he dicho, de niñona yo, en el pueblo en Vélez, que se dice, y de cuando me levanté se sentía como mucho ruido, y le dije yo a la hija de la señora, digo, oye, ¿qué es ruido eso? Dice, es su tiro que están tirando en el cuartel, para recogiendo gente y muchas cosas malas. Yo me traigo a mi padre del colegio, porque cremaban los convins y traían las monjas. Diu, hi ha guerra, bueno. Tenia llavors, podia, 16 anys. Oh, van dir, goita, diu, ara hi ha la guerra. Jo dic, i què faran? Diu, oh, no sé pas com ho arreglem. I bueno, llavors es van començar a sentir avions, es van començar a sentir bombes que anaven a tirar a Barcelona. Mm. Mentre va durar la guerra, i bombardejaven a Barcelona i això, perquè Rubí
no recordo. El que recordo és que, esclar, quan tallaven la corrent, a vegades al vespre, si havies de sortir, quan es feia fosc tan aviat, la gent pel carrer era fosc i molts anaven amb un alot, perquè... I llavors hi va haver unes baralles entre CNT, FAI i POM. Sí. I aquest xicot era del POM. Es va haver d'amagar una mica i tot això. Ja estava, ja hi havia barrejat els partits, per això, amb això. Mm-hmm. Sí. Els comunistes, els anarquistes, el... La FAI. La FAI, la CNT. La CNT, l'UGT. Ja hi era l'UGT? Sí, tant. L'UGT, els nudistes. Doncs pues mira, que llavors ens van començar dient que s'havia d'anar a totes les cases que hi haguessin quadros de sants, sí, i coses de l'Església, sí, que s'havia de portar allà a la plaça de l'Església. Sí, jo em vaig tenir d'anar a treure tots els sants de casa meva, figures que tenia, a l'Església, a donar-ho, perquè deien que anirien a registrar per les cases. Ens vam trobar perquè això és el carrer, allà, el carrer de la farmàcia. Sí, jo vivia al carrer Benzil i venia per aquest carrer. Eh? I, sí. Sí. I caram, veig aquest i li dic, què passa? Què? Tu, és que els han deixat anar tots, els han deixat anar tots. I jo havia dut el matalàs per el Sant Gordiet. I... Però llavors vam saber que eren morts tots aquí, a la rebassada. Aquí, al carrer Príncep, sí, hi havia com... Ara està diferent, perquè ara hi ha una casa amb pisos. Mm. Però abans era una casa gran, com si diguéssim, com una masia. Eh? I en allà hi havia els rojos que dèiem, bueno, els soldats. I allà hi feien el ranxo, i anaven els soldats allà i els hi donaven el ranxo i... Amb els temps que... de la guerra, van venir uns soldats aquí que s'estaven per aquí dalt. I aquells soldats sempre ens portaven ranxo. I a la meva mare els repartia amb aquells nens. Jo no vaig patir mai, no em va faltar mai res. Perquè el meu pare tenia negoci i fèiem camp amb gent, amb el menjar. I a la gent que el va passar magre, jo no. Magre, mira, vam anar menjant. Tampoc allò de dir, me'n vaig a dormir amb molta gana i no tenen res per donar-me tant com això. No. Mira, jo no, perquè a casa meva el meu pare, després de treballar, teníem dos horts. Un puesto hi feia una cosa, un altre puesto hi feia l'altra. Bueno, ja explicaré. Hi havia un senyor davant de casa meva que era del Matadero de Barcelona. Eh? I llavors aquest senyor ens portava talls de carn, doncs, diguéssim. Hambre que pasaba de todo modo. Antes, durante y después, ¿no? Y cuando la guerra más. Claro. Porque me vamos a atravesar una guerra muy mala. Pero de aquí, de allí, ni tal, como fuera, se pillaba algo. Pero... M'ha matat molta gent de la meva edat, que nosaltres érem joves i dèiem, me cago en col, no ens podem casar mai, maten tots els nois entre la guerra i una cosa, quedem solteres, dèiem. Sí, això ho dèiem, quedem solteres perquè tots els nois d'allò... Els nacionals entraven per Barcelona. Hi havia tres columnes que entraven, unes pel sud, les altres per Molins de Rei. Sí. I aquest va entrar per Molins de Rei i va entrar per a Rubí, diguéssim. Va venir per Castellbisbal a peu. Bueno, perquè ja ho deien, ja són a Castellbisbal i llavors se sentien els tiros, sí, ja. Sí. Van tirar un obús aquí, aquest cantó, davant de Cal Rosàs, diguéssim. Sí. Doncs allà van tirar un obús. Bueno, com que deien, esclar, a vegades que quan entren els moros... Sí, no saps què passarà. Sí, no saps què passarà. Es van posar
el pare, la mare, bueno, el pare no, no hi era, la mare i tres filles, i tots allà embolicats amb draps, amb sacs, no sé què, i allà arrupits, com si allà no ens haguessin de trobar. Jo vaig entrar i em vaig posar allà amb ells. Sí, vaig sortir al carrer, amb el meu pare i tota gent, que tothom sortia al carrer, ja són aquí, ja són aquí. Diu, demà ja seran a Barcelona, deien. Si sí, faltava poc ja, però l'endemà ja van entrar cap a Barcelona. Però tothom estava content. I va sortir gent amagada que estaven d'aquests que havien d'anar a la guerra, de blancs, me'n recordo, que es havien amagat, que no volien anar a la guerra i casa seva els havien amagat. Diuen, tots volen anar. Jo sempre, el meu avi sempre em deia, mira, els uns fan així i els altres fan així. Ja està. Qui vulgui galons, qui vulgui galons, que se'ls guanyi. He disfrutat molt amb moltes coses, amb cosetes petites. Per exemple, portava el grup de confirmació i anàvem a celebrar un dia a Can Domènec, a peu, i quan anàvem allà ens rebia la senyora i ens donaven fruites dels arbres que tenien i m'ensenyava una taula que tenia plena de cafeteres antigues i aquell dia vaig ser molt feliç amb aquella senyora ensenyant-me coses que tenia antigues. I cosetes així, he sigut feliç amb molt poqueta cosa, jo.